El jurat del concurs de creació del nou logotip de Sant Pol de Mar l'ha desestimat en constatar que el logotip més votat, el número 13, és un plagi. Ara, el jurat, que es va reunir el passat 24 de gener a l'Oficina de Turisme de l'Ajuntament, es reserva el dret de realitzar una nova convocatòria. El concurs es va organitzar per escollir un únic logotip que serà el representatiu de Sant Pol de Mar a les fires i actes, el material de promoció i de marxandatge. Segons l'acte del jurat, el logotip número 13, que amb 686 vots s'havia situat en primera posició, és una còpia del rellotge de sol que hi ha a l'església de Santa Maria d'Altamira de Miranda d'Ebro, a Burgos. D'altra banda, els logotips número 19 i 11, segon i tercer classificats respectivament, han rebut els premis corresponents com a guanyadors del segon i tercer premi, dotats cadascú amb 50 euros i un diploma acreditatiu. El conjunt de logotips va rebre un total de 2.322 vots, una alta participació que el jurat va agrair en la mateixa sessió.